Si t'ho pares a pensar, la història de la humanitat és un seguit de desequilibris de poder. Sempre funciona igual. Hi ha una minoria de la població que ostenta una gran quantitat de poder i l'exerceix sobre la resta, sobre la majoria de la població. Per tal d'aconseguir el poder i sobretot per mantenir el poder, el que fa precisament el poder és posar en marxa una sèrie d'estratègies. Una de les més òbvies és la violència, exercir la violència en forma de repressió policial, militar, etc. Però de fet no la fa servir massa, perquè sap que si la fa servir, l'altra banda, que està en majoria, s'hi podria tornar també en violència i la baralla no tindria color. Fa servir, per contra, un altre mecanisme molt més interessant, un mecanisme que en diríem de control social. El poder estableix una sèrie de normes, de mecanismes, de maneres de funcionar, d'estructures, diguem-ho així, que fa que tothom la segueixi. Poden ser estructures, per exemple, econòmiques, com el capitalisme o qualsevol altra variant que hi hagués, o també qüestions culturals, estructures socials, estructures d'aprenentatge, estructures polítiques, estructures de tot tipus. La gràcia d'això és que és molt més subtil, perquè la majoria de la població, la oprimida, no només accepta aquestes estructures, sinó que fins i tot les defensa. És allò que en dèiem de la cooptació, correcte? Per tant, en realitat, la manera que té el poder de seguir en el poder bàsicament és desactivant qualsevol tipus de dissensió, protesta, rebel·lia, queixa o simplement qüestionament d'aquests mateixos sistemes i d'aquests mateixos mecanismes. En el mateix moment en què bona part d'aquesta població oprimida comença a replantejar-se coses, comença a preguntar-se per què les estructures són les que són, per què hem de fer les coses com se'ns diu que les hem de fer, aquest és el moment en què el poder comença a trontollar. El que no es pot permetre mai al poder és que la majoria de la població, els oprimits, tinguin la sensació que si s'uneixen poden canviar el poder.